Coneixes els teus drets a la contractació online? El més important que has de saber és que es pot desistir d'una compra sense cap tipus d'explicació. Disposes de 14 dies per tornar el producte a comptar des del dia en el que el reps. Has de tindre en compte que tot i que la compra siga online, tens de tenir una factura electrònica que deus guardar per a poder reclamar. A continuació, et donem uns consells a tindre en compte. Usa pàgines web de confiança, revisa les condicions generals, la política de privacitat i les dades d'identificació de l'empresa per comprovar que no siga un frau. Ves amb compte amb qualsevol missatge o telefonada en la que et demanen dades personals o bancàries. Podria tractar-se de phishing. Sospita de les grans ofertes o descomptes. Lleig bé qui es fa càrrec de les despeses de devolució. Usa sistemes de pagament segur, com targetes virtuals recarregables. Recorda això a les teues futures compres i si tens qualsevol dubte en matèria de consum, la Unió de Consumidors i la Diputació de València t'atenem. Per tu, visques on visques.